i ens complau enormement comptar amb la participació de l'Olga Xirinacs. Una dona... Una dona forta, ferma i compromesa. Poetessa, novel·lista, pintora, pianista i tantes coses. Tarragonina, de mirada ampla com la mar. Sí. El passat 13 de febrer, al balcó del Mediterrani, ens va oferir el seu poema Els fills de casa, que avui tenim el goig que llegeixi per tots nosaltres. És un poema adreçat a les persones que estan empresonades i que són a l'exili. Moltíssimes gràcies, Olga. Tens la paraula. Moltes gràcies pel vostre acolliment. Els fills de casa. Una vegada, no fa pas gaire, els fills de casa nostra van sortir a trenc d'alba, quan encara brillava Venus al cel. No tornaven i no van tornar, i vam saber què els passava. La gent del rei havia empresonat els nostres fills i els que els acompanyaven. Sembla que expliqui un conte antic, i no és un conte, és d'ara. Molta, molta gent demana al rei que ens torni els fills cap a casa, perquè no han fet cap mal ni abans ni ara. Fills d'altres cases han fugit enllà per no ser presos de l'enveja amarga ni de fosca justícia venuda i renegada. Però nosaltres lliurem els nostres i emprenem llargs viatges per una abraçada. Tot el poble alça els braços per la pau i el crit de llibertat omple carrers i places. Deia el Cid, «Oh, envidiosos castellanos, quan mal pagáis la defensa que estuvisteis en mi espada, ensanchando vuestra cerca». I Rosalía de Castro, la poeta, «Castellanos de Castilla, tenéis corazón de acero, almas como peñas duras y sin entrañas el pecho. Castilla debe saber que de tan grande se alaba que siempre soberbia torpe fue hija de almas bastardas». I allà són els fills de casa, els que pateixen presó a les castelles glaçades, com el cor dels seus butxins, com el cor del rei que els mana. Moltíssimes gràcies, Olga. No dubtis que seguim i seguirem lluitant perquè els fills de casa tornin aviat a casa seva, tots els que són a les presons i els que són a l'exili.